Per fi, tornem al nostre origen, a vibrar amb la música al carrer, a la germanor fallera dels nostres casals, a gaudir de la nostra gastronomia tradicional, a mostrar l'elegància de la nostra indumentària valenciana, a l'emotiva ofrena de flors, a exposar el nostre art a través dels nostres monuments, a l'olor a pólvora, a la purificació del foc, a donar la benvinguda a la primavera. Tornem, encara que vosaltres, els fallers i falleres de Catarroja, mai se n'heu anat. I això ha sigut possible gràcies al treball i esforç de totes les comissions, de la Falla a la Rambleta, l'Albufera, la plaça de la Regió, el Charco, Filiberto Rodrigo, les Barraques, el Raval, el Centenar de la Ploma, el Mercat i Rei en Jaume I, i, com no, de la Unió d'Associacions Falleres de Catarroja. Gràcies perquè heu aconseguit que siguem un referent al món faller. Així que ha arribat el moment de viure la festa amb més il·lusió que mai. Tornem. Que visquen les falles 2022.